Teniu aquesta. Aquest any la Mona de Ciència de la Universitat de Barcelona va sobre la biologia, que és la ciència que estudiem a la Facultat de Biologia, i l'hem representada amb aquesta biòloga, la Mia, que porta un caçapapallones, que és l'eina principal que fem servir les biòlogues i els biòlegs per estudiar la vida del nostre planeta, que també hem representat justament amb una papallona i unes fulles que podrien representar un nenúfar, un petit ecosistema entre insecte i planta. L'altra cosa que hem volgut representar amb la Mona d'aquest any és la part micro, és a dir, la part que no es veu a ull nu, i com a representació d'aquesta part micro hem triat la molècula d'ADN, que és una icona molt representativa de la biologia, representa totes les formes de vida, bueno, totes no, però quasi totes, i a més a més representa la disciplina en la que jo treballo, que és la genètica. Com ja vam començar l'any passat, teníem aquest projecte, no?, de fer una mona fàcil que pogués arribar a tot el públic, i hem fet elements que siguin molt fàcils de reproduir. El principal valor afegit, que seria l'enllaç entre la pastisseria i la ciència, seria el QR que va afegit a la Mona. Us dirigirà a una pàgina web on, tant grans com petits, podreu aprendre més coses de les que fem a la Facultat de Biologia, i també trobareu molts continguts dels que, per explicar una mica el que fem els biòlegs i les biòlogues. Llavors, d'aquesta pàgina, en aquesta petita web, que podeu consultar-la, hi haurà diversos jocs que també us desafiaran a veure què sabeu d'aquesta ciència, de la biologia. Com a manera d'arribar a la gent, jo trobo que arribar als nens és una molt bona manera d'arribar a tota la família, perquè els nens petits són esponges que ho absorbeixen tot, però que a més a més després ho difonen, ho expliquen a casa, i aquesta crec que és l'oportunitat perfecta per explicar el que és la biologia, quina feina pot fer un biòleg i transmetre un element amb el que gaudeixo molt.